El 70% de la població espanyola detesta la llengua catalana. És més, si pogués la faria desaparèixer. I això no és cap qüestió de victimisme, és simplement un exercici de sociologia que es deriva a partir de la lectura dels resultats electorals de les eleccions al Congreso de los Diputados, on el 70% del cos electoral espanyol vota partits com PP, PSOE, Vox i Ciutadans, que són partits que, com tots ja sabem, han fet i faran els possibles perquè la llengua catalana, en un futur no gaire llunyà, sigui una llengua que la parlin només 4 avis en alguna muntanya del Pirineu. I és així com hem arribat a la situació on en qualsevol aeroport, per exemple, dels països catalans, qualsevol merda seca de Guàrdia Civil et pot obligar a parlar la llengua castellana. O també qualsevol dependent de qualsevol botiga, amb l'ànim del colonitzador, et diu que no t'entiende quan t'adreces a ell amb llengua catalana. I és que estan perfectament alineats i saben que si desapareix la llengua, desapareix la nació, perquè la llengua és l'ànima de la nostra nació. És la manera que tenen, fent desaparèixer la llengua catalana, de dissoldre'ns dins Espanya i fer desaparèixer el fet nacional català. I si això desapareix, s'acaba l'independentisme perquè ja no hi ha cap nació per independitzar. Per tant, hem de ser conscients que tots aquells que mostren aquesta actitud colonitzadora i aquesta actitud per tal de destruir la llengua catalana són els enemics de la nació. I els enemics de la nació se'ls ha de tractar amb contundència, perquè hem de ser molt conscients que si desapareix la llengua, desapareix la nació.